Si vols penjar un vídeo per acompanyar el contingut del curs, pots fer-ho pujant-lo directament des del teu ordinador o des d'algun servei extern com YouTube. Per a fer-ho, has d'activar el mode edició i afegir una pàgina des de l'opció Afegeix una activitat o un recurs. Un cop dins de l'edició de la pàgina, haurem d'afegir-li un títol i dirigir-nos a l'apartat Contingut, on podrem afegir-hi el vídeo. Haurem de clicar sobre l'icona Fitxers multimèdia, situada a la barra d'edició d'aquest apartat. En aquest punt, decidirem si volem afegir un vídeo directament per mitjà d'un enllaç a una pàgina externa com YouTube o si volem afegir-lo directament des del nostre ordinador o d'un dels repositoris disponibles, com Dropbox, Wikimedia o un fitxer que haguem desat anteriorment al Moodle. Per afegir un vídeo des de l'ordinador, clicarem a Navega pels repositoris. Ens dirigirem a Penja un fitxer i clicarem a Tria un fitxer. Se'ns obrirà un selector d'arxius on podrem escollir, fent doble clic, el vídeo que vulguem de dins de l'ordinador. També podrem fer-ho arrossegant-lo i soltant-lo sobre el botó Tria un fitxer. Un cop fet això, haurem de clicar sobre Penja aquest fitxer i a continuació sobre Insereix un fitxer multimèdia. Si ho hem fet correctament, ens apareixerà el nom del fitxer dins de la casella de contingut i podrem desar els canvis. Entrant a la pàgina, ens apareixerà el vídeo, reproduïble des del navegador.